El tema central del llibre és el pas del temps. Com s'abarca la temàtica a la novel·la? Com afecta les persones? El pas del temps com a enigma. No sabem què farem demà, no sabem d'aquí 10, 15, 20 anys, quan ets jove, no saps, penses que faràs una cosa i potser en fas una altra. Quan ets nen, potser vols ser astronauta i la vida no saps per on et portarà. Una parella, quan comença una relació, fins que no han passat molts anys, no pots saber com els ha anat. Aleshores, el tema central és aquest. El que passa és que hi ha, en una novel·la que m'ha sortit gruixuda, hi ha moltes més coses. Ella, l'Elvira, és del Priorat, és filla d'uns pares que tenen unes terres, tenen vinyes, tenen olivers, però que no donen prou per viure i es veuen obligats a emigrar a Alemanya. I ell, el Tomàs, és fill d'una portera viuda d'una escala de Barcelona que viu en un semisoterrani. En què t'inspires per escriure l'obra? La vida de sempre, de tots, i sobretot és una novel·la de maduresa en el meu cas, perquè jo he estat molts anys pensant aquesta novel·la, agafant coses, records, imatges, impressions, reflexions que acumules al llarg del temps. Hi ha personatges que apareixen aquí i que jo els tinc al cap d'ençà que jo tenia 9, 10, 12 anys. O sigui que en què m'inspiro? En tot, perquè hi ha molts personatges i moltes històries, però en general és una novel·la covada a foc lent durant molts anys. El vi té un paper important en el temps enrere. Com s'encara? Parlar de la viticultura, de vinyes, de la manera de fer el vi, de la manera antiga, de la manera contemporània, de la revolució del vi, tot això, a mi m'ha fet molt de respecte, molt de respecte, perquè així com he tractat temes a vegades complicats, però saps que a mesura que hi vas entrant, que et vas documentant, que parles amb gent, arribes a construir una història, uns personatges que no patines perquè estàs ben assessorat. En el cas del vi, en una comarca com el Priorat, o ara aquí mateix on som, el Penedès, si tothom en sap, si tothom ha viscut amb l'entorn del vi, de la vinya, de la vinificació, ha viscut la manera antiga i la manera revolucionària, com ha canviat el món del vi des de la vinya fins a la manera de comercialitzar-lo. Clar, venir jo i dir, ara jo parlo d'aquestes coses, em fa molt, molt de respecte, molt.